moltes gràcies. Bona nit, gràcies. Això s'està passant. És un quart de nou en punt. Som en directe a TV3. Aquesta tarda el Congrés ha aprovat la reforma del Codi Penal, que inclou la reforma de la sedició, de la malversació, un aclariment de la llei aquesta del sí és sí. Moltes coses que no tenen res a veure. Jo crec que el govern ha dit a veure si totes juntes passen millor, com a les paelles de la Rambla, eh? Que diu, vinga, gamba, conill, crema solar, un gofre, el que sigui, saps? I al final el gust, doncs, és resultant. I dins d'aquest pack, la llei que ha generat més rebombori, de la qual en parlarem ara mateix, ha estat la reforma del sistema d'elecció dels membres del Constitucional. Efectivament, s'ha aprovat la reforma del Constitucional, amb la qual el govern de Sánchez ara ja pot renovar els càrrecs que estan caducats. Recordem que el Tribunal Constitucional té 4 membres caducats. Caducats des de fa 4 anys. Caducats que podrien servir per donar de menjar al tió. Si alimentes el tió amb un magistrat, no vulguis saber què et cagarà després, eh? Diu, oh, oh, una condemna per sedició, el que havia demanat. En fi, amb aquesta reforma, el govern i els partits que li donen suport s'asseguren poder renovar els òrgans judicials i saltar-se el bloqueig del PP. Bueno, del PP i dels jutges conservadors, que no poden ni veure Pedro Sánchez. De fet, si passa en Sánchez per davant del Constitucional, li criden... Que mirà, bobo! Que mirà! Anda a peixar, bobo! Són argentins, tots els del Constitucional. El PP ha fet mans i mànigues per evitar aquesta votació, presentant un recurs d'empara en el propi Tribunal Constitucional abans que es votés. El recurso de amparo no tiene ninguna finalidad como la que pide el PP. Si la ley no está aprobada, si es que se va a aprobar, una vez que se apruebe, pues efectivamente se puede presentar un recurso de inconstitucionalidad. Lo que ha hecho el Partido Popular es, de acuerdo con algunos miembros conservadores del Tribunal Constitucional, está todo amañado. Interessant reflexió de Krusty el Pallasso. No, va. Amb tot el respecte per un gran expert com és Ernesto Ekaizer, meritori que sigui tan clarivident quan clarament s'acaba de llevar. Jo crec que aquesta és l'explicació que té el seu cabell. La percepció de que estava todo amañado, com diu Ekaizer, ha fet que el Constitucional finalment ajorni fins dilluns la seva decisió. Tot i que ahir havia convocat una reunió d'urgència per poder-se anticipar al Congrés. Igual els hi van trucar des del PP dient, oye, no podemos seguir el ritmo, eh? A veure, frenad un poco, que se note que sois independientes. Aquest gest dels jutges, aparentment per defensar la Constitució, tot i que a Espanya cadascú la defensa quan vol i com vol, ha posat en evidència que els poders de l'Estat estan totalment enfrontats. Una cosa inèdita en 40 anys de democràcia, que el poder judicial, a través del Tribunal Constitucional, pugui aturar gairebé en temps real una decisió del poder legislatiu impulsada pel poder executiu. Una guerra de poders en tota regla. Potser Carles Castellnou exagera quan parla de guerra. Però ben mirat, si hi hagués guerra, em molaria una mica. Seria curiós poder veure els jutges amb togues de camuflatge. És una cosa que no s'ha provat mai i tindria interès. Bàsicament, una part del poder judicial ha intentat passar per damunt del legislatiu i de l'executiu. I llavors això se'n podria anomenar cop d'estat incloent si Espanya no fos una de les democràcies més sanes i lloables del món. Però per què el PP està tan interessat a bloquejar la renovació del Constitucional? Doncs perquè fins ara el tenia sota control. Así cambiaría esa mayoría en este órgano. Saldrían 3 candidatos conservadores, entre ellos el presidente actual, también uno progresista, y entrarían al revés 3 progresistas y uno conservador. Es decir, que el Tribunal Constitucional tendría una mayoría progresista y todo apunta también a que un presidente progresista, que sería Cándido Conde Pumpido. O sigui, si la reforma tira endavant, aquest seria el nou president del Constitucional, Cándido Conde Pumpido, que amb aquest nom ja està predestinat a ser jutge. Vaja, segur que va néixer amb toga, aquest nen. I la família, què? ¿Qué ha sido, niño o niña? Diu, es magistrado. Diu, qué bien, como su padre y su abuelo.
Això no és un acudit. Busqueu a la Viquipèdia qui eren el pare i l'avi de Conde Pompidou, com de la majoria dels jutges, per altra banda. És com els gremlins. Els jutges no tenen fills, tenen jutgets petits, saps? L'important de Conde Pompidou, però, no és el seu cognom, no només és el seu cognom, és que va ser fiscal general amb el govern de Zapatero. Per tant, tenia un càrrec important sota govern socialista. Aquest és el pla del PSOE per despolititzar la justícia. Posar-n'hi un dels seus, eh? Jo no soy tonto, s'està dient Pedro Sánchez. L'últim cop que el tribunal va tenir majoria progressista va ser entre 2003 i 2013, i en aquella època va fer coses tan progressistes com retallar l'Estatut de Catalunya de dalt a baix, però una retallada progressista, evidentment. Totes les pàgines arrencades les van reciclar i les van reaprofitar per embolicar els entrepans de l'esmorzar. El cas és que l'Espanya progressista sembla que està descobrint a finals de 2022 que el poder judicial és molt capaç d'actuar com un contrapoder. Escoltem Jaume Asens. És una amenaça greu a la democràcia, segurament és l'amenaça més greu a la democràcia des del 23F. No havia passat mai que un poder de l'Estat, com el Tribunal Constitucional, volgués arrogar-se la funció de decidir sobre el que pot o no pot fer el poder legislatiu en una llei que té a veure amb el Tribunal Constitucional. No havia passat mai, això. Em pregunto jo, per quina estranya amnèsia col·lectiva, ningú recorda quan el Constitucional va prohibir al Parlament de Catalunya votar, no votar, debatre segons quines coses, sinó que li preguntin a Carme Forcadell, que ho va pagar bastant car. Inés Arrimadas ho té molt present. Lo mismo que le dije a la señora Forcadell en el 2017, señora Batet, no permita esto. Res de nou, Inés Arrimadas amenaçant, eh? Quan plegui, que no sé si falta molt, estic segur que s'acomiadarà també amb una amenaça, eh? Volveré, per exemple, alguna cosa així. Potser convindria recordar per què un constitucional té el poder per recórrer les lleis abans del tràmit parlamentari. És producte d'un pacte del PP i el PSOE, de tots dos, el 2015, en ple procés. Van pactar això per poder actuar si el Parlament català es posava flamenco amb lleis de tarannà independentista. Per això la llei del referèndum de l'1 d'octubre es va haver de votar com en un capítol de Benny Hill, a tota castanya, per evitar que el Constitucional pogués reaccionar a temps. Veurem si al final prospera la reforma aprovada avui al Congrés o acabarem veient el Constitucional vetant fins i tot la nominació del Carràs als Oscars. Això és el que està passant. Gràcies. Creus que la teva vida no té sentit? Vine de Pública, l'està passant, i veuràs que hi ha gent que està pitjor que tu. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Doncs ja és moment de conèixer què més està passant amb Òscar Andreu, que ja ha aparegut, comparegut davant nostre. Bona nit, Toni, bona nit, persones. Sí. No m'agrada barrejar. A mi tampoc. Avui porto una nova entrega de la sèrie Ho tenim a tocar, capítol 1.253.002. Esquerra Republicana proposa ara un nou referèndum inspirat en el de Montenegro. Atenció, ja no ens interessa Escòcia, ni el Canadà, ni la via eslovena. Ara resulta que volem ser Montenegro. Però el que tothom es pregunta aquí i allà... Què és Montenegro, Òscar? Ara t'ho diré, Toni. Sí. Què és Montenegro? Fixa't, amb majúscules, eh? Sí, són més cares que les minúscules. Ojo, eh? Sí, sí. En català, Montnegre o muntanya racialitzada. Montenegro, sí. Atents, d'acord? Bueno, Montnegre existeix, eh? Sí. És una serralada que està pel Maresme. Pel Maresme. Què va ser abans, Montnegre o Montenegro? Mai no ho sabrem. Per què? Perquè no ens importa. Però centrem-nos en el Montenegro famós, el que tothom sap que forma part de les repúbliques, formava part de les repúbliques balcàniques, i que podem trobar just aquí. Aquí el tenim. Això, Montenegro? Sí, aquí? Per això suposo que ja ho sabíeu, o no, perquè us l'he colat, perquè no en teniu ni idea. En realitat, Montenegro... Aquí! Montenegro és aquí. Mira, aquesta broma, ho sento, però ja cansa. Sempre fas el mateix. Però funciona sí. O no funciona, Toni? No faig sempre el mateix, de tota manera, perquè Montenegro és aquí, on havia dit el primer cop. Com ha estat el procés d'independència de Montenegro?
revolta dels somriures, cap paper a terra, no exactament. Uh-huh. El 1992, la República Federal Socialista de Iugoslàvia, ja manteneu tota aquella gent que guanyaven partits de bàsquet, sí, i altres coses. Montenegro s'integra a Sèrbia, a la República Federal Socialista de Iugoslàvia. Que era l'hereva de la Iugoslàvia d'abans, la grossa. La Iugoslàvia la grossa, efectivament, la Iugoslàvia de dalt. No, clar, hi ha sí. Iugoslàvia amb Croàcia, Sèrbia, Bòsnia, sí, etc. Hi ha sí. la guerra, sí, i després, el 92, queda la república aquesta, que són Sèrbia i Montenegro. Sí, continuen amb aquesta fórmula durant 11 anys, fins sí. que l'any 2003 signen un nou acord i passen a dir-se Sèrbia i Montenegro, efectivament, ah. com Vilanova i la Geltrú, però com si Vilanova hagués estat fent una neteja ètnica pels pobles del Garraf, de dir, eh? Bueno, un petit bombardeig de Sitges, Cubelles, Canyelles, i Pérez Reverte per allà, no?, cobrint. Sí, sí, sí. Oh, sí. Està todo fatal, la vida, los humanos son una mierda, voy a escribir, no lo hagas. Bueno, en fi, continuem avançant en aquesta cronologia, perquè l'any 2004 Barcelona celebra el Fòrum de les Cultures. No té res a veure, Toni, dir, no té res a veure, però sempre va bé recordar les coses horribles que hem fet per no repetir-les. S'ha de ser autocrític amb un mateix i amb la capital del seu país. La-la, la-la, anem cobrant, na-na-na-na-na. Tornem a Montenegro, que sé que us interessa. Els seus habitants, tornem a Montenegro, ells s'ho estan passant molt bé. Els seus habitants no volien formar part de Sèrbia i pressionen per aconseguir la independència. Sí. D'acord? Aquí ho tenim. Així que el 2006, una urna, Montenegro convoca un referèndum per independitzar-se. Uh-huh. D'acord? La Unió Europea accepta aquest referèndum, però posa aquestes condicions. Hi ha d'haver més d'un 50% de la participació, un 50 o més de participació, sí, i per declarar la independència, el sí ha de treure com a mínim un 55%. D'acord? 55, dos 5. No confondre amb el 50, que és un 5 i un 0. Vale? No deixem ningú enrere. I última condició. No poden organitzar una rua amb Joan Clos i Carlinhos Brown. Això queda prohibit. Això va dir la ONU, també? El Consell de Seguretat. Perquè se la jugaven. El sí, en aquell moment, guanya per un 55,5 dels vots i des de llavors Montenegro és un país independent, reconegut per la Unió Europea i candidat a perdre cada any Eurovisió. D'acord? Uh-huh. Però anem al que importa. Com li van les coses a Montenegro des que és independent? Sembla que bé, perquè és coneguda com la perla de l'Adriàtic. I no ho diu qualsevol, ho diu National Geographic en espanyol. Sí. M'entens? La perla de l'Adriàtic, Montenegro, o també la joia oblidada de la Mediterrània. Mm-hmm. Tot i que això d'oblidada, si te l'oblides, no seràs tan valuosa, joia. Exacte. Sí. És Goldfield, és or d'aquest de la tòmbola. Bueno, però he estat investigant i ser la perla del Mediterrani tampoc no té tant de mèrit. Penseu que també ho és Capri, la perla del Mediterrani, també ho és Malta, la perla del Mediterrani, i també Eivissa, la perla negra del Mediterrani. Podem anar més enllà? Sí, la província de Castelló, la perla de la Mediterrània. Hem tocat fons? No. Atenció. Vox presenta su programa electoral que busca convertir a Melilla en la perla del Mediterrani. Dura competència amb Capri. Moltes perles, eh? Molt bé. Dura competència amb Capri i Melilla, no? Què tria? En conclusió, qualsevol pot ser la perla del Mediterrani, però no qualsevol pot celebrar un referèndum. Especialment si vius al Reino d'Espanya, la perla de la península ibèrica. Sí, senyor! Gràcies! Seu, Òscar, que seguirem parlant. És l'hora de rebre en Marc Giró. Endavant, Marc! Hola, hola. Pensava que anaves a dir parlant de perles. Parlant de perles. Parlant de perles. La perla de l'està passant, sí, sí. Marc Giró. Ara. Exactament. Ara. Com estàs? Doncs jo estic fenomenal, no? Estic divinament. No sap ningú, ningú ha sabut dir-me si he d'anar a publicitat o no. No pateixis, no pateixis. No pateixo. Has d'anar ja cap al faristol, em diuen. Oh! No sé per què t'has assegut aquí. Bueno, perquè a mi m'encanta, ara vinc, ara m'assec, ara m'aixeco, ara caic, ara ensopego i ara m'aixeco, sempre. Sí. Recordeu que en Marc cada setmana ens diu a qui hem de provar i a qui hem de cancel·lar a la setmana. Aprovat o cancel·lat? Avui també ho farà. Vinga. Molt bé.
Bueno, escolti, miri, senyors i senyors catalans i catalanes, avui comencem amb el primer cas d'avui, que és aquest, és la felicitació de la Casa Reial aprovada o cancel·lada. Bueno, a veure, calma, calma. Aquestes són la Leonor i la d'allà? Calma, calma. Perquè resulta que això t'ho has de mirar dues vegades. Jo, de sobte, quan la vaig rebre, dic, allà, a veure, em pensava que era un anunci de les segones rebaixes d'otoño del Corte Inglés. Dic, a veure... Després t'ho tornes a mirar i et penses que és la caràtula d'un disc de dues ex-concursants d'Eufòria que s'han ajuntat a fer un duet, han recuperat cançons de Pastor del Pirineu i toca el mòbil de la Laica i està anunciant un concert. Dic, ai, Déu meu, però... I després dius, no, calla, que són la Infanta i la Princesa d'Astúries. Et vaig a dir una cosa, aprovades. Sí, sí, home. Ah, molt bé, molt bé. No, no, no. Aquí la Casa Reial mira el futur, mira cap al futur, claríssimament. Elles són el nostre futur, és el futur de la monarquia, escolti, punt. I després també dic una cosa, que jo a la meva mamà em diu a mi i a les meves tres germanes, heu d'entrelaçar els vostres braços perquè hem de fer una foto per enviar-la a vis coneguts i li muntem un pollastre sideral, que no te l'explico. Aquestes nenes tenen moltíssima, tenen més moral que el Cuyano. Ara em deia que el teu papà et diu, venga, poneros aquí, que tenemos que hacer la foto de Navidad detrás de estas fullas, que vais a aparecer un anuncio del Corte Inglés del otoño y tal. Jo, papá, jo, papá. I les ties, com unes professionals, que és el que són, mai ho fan. A mi de petit m'ho van fer fer, eh? Exacte. Ser Borbó. No, els meus pares es van posar, les meves germanes i a mi... Que mones, que mones les teves germanes. Fent una sagrada família. No, com? Com? Les meves germanes de Sant Josep i de Verge Maria i jo, que tenia... 7 mesos de nen Jesús. De nen Jesús. Aquesta foto existeix. Et vaig dir una cosa. Sí. Aprovat. No, no, però van passar els meus pares. No, no vaig ser jo. Aprovat. Aprovat. No, i després es continua la cosa. No estem en temps de reconciliació. Unes persones que t'envien una felicitació a Nadal. És fantàstic. Elles també han posat, perquè aquestes senyores estan allà, a la Zarzuela, on viuen, envoltades de guàrdies civils i de la Guàrdia Real. Qualsevol els diu que no, qualsevol dius que no, en aquestes circumstàncies. Aprovades, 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 boníssimes. Són dues adolescents. Qui gosa criticar dues adolescents a la tardor? Home, i a més aquí des de TV3, aprovada, viva España, viva el rei, viva l'ordre, la ley. Perquè ara tampoc vull que apareguin por ahí els que vostès ja saben, és que en TV3 estan cancel·lando la monarquia, ratatà, ratatà, vamos a meter en la cárcel este mariquita que cancel·la... No, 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 aprovat, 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 aprovat. Va, següent. A veure, següent, mira, gràcies, molt amables. A veure, calla, calla, violència entre... Pares Noels, aprovat o cancel·lat? Anem a mirar aquest vídeo, per favor. No pot ser. Home, i tant que pot ser. Però, bueno... Si ho penses bé, pot ser perfecte. Li cauen les barbes i tu. No, no, pot ser, pot ser. Home, clar que pot ser. Ara, ara, dale, dale. Ara, surt dels altres. Vinga, home, va. El tio que estava traient el gel de la carretera, talla com cagat, de por, no sap què fer. Vinga, em trec la... Ja es treu, el tio, treu. Home, clar que sí, dale. A veure, és un esport o...? Perquè van amb equipacions diferents. No, no, a veure, aquí passa diverses coses. Això, al principi, la gent... Nosaltres aquí, al TV3, contrastem tot. Hi ha un equip d'investigació, aquest programa, que tu no sabies que el tenies, però l'estem pagant. Ah, sí? Entre tots els catalans. És la primera vegada que investiguen alguna cosa, els cabrons, però aquí estan. Llavors, Rússia... Això és a Rússia. Si vostès s'ho pensen... Els patges, camàlics, Mossos de Reis, Bacs d'Orient i del Pagar Anual i tal, que estan en precari total, que són gent que han de fer temporada a l'hivern perquè no dona de si, després es treuen això i han d'anar a Glovo a repartir-los a vostès les merdes que demanen de l'hamburguesa seca que vas a casa, que ja està hasta els collons! M'entens? Llavors arriba un moment que ja tens fred, ja tens fred, et fot amb l'altre perquè no pots més, perquè les teves condicions laborals són una merda. Ni el Reis d'Orient, ni Pare Noel, ni Sant Nicolau, ni el tió, ni ningú t'està recolzant. No hi ha manera de fer-se sindicar-se, que estàs ja tan nerviosos. I la típica cosa de l'empresariat, que se peleen entre ellos, que se peleen entre ellos, m'entens? Això era la primera cosa. Però què ha descobert l'equip d'investigació d'aquest programa que paguem entre tots els catalans i catalanes? No ho sé. Que això no és Rússia, sinó que és el Paseo de la Castellana, i aquests, els que van de vermell, són del PSOE i els altres són de Podemos, que sortien tots del dinar, del final de carrera i de carrera, d'això del Nadal que fa la gent, que ja no podien més les tensions de la... Com es diu això que estan? El PSOE i el PSOE són de la... De la coalició. De la puta coalició aquesta. I han dit, pues venga, i un és Pedro Sánchez, d'aquí hi ha Irene Montero, mira-la, mira-la, Irene Montero amb barba. Segur, segur, segur. No poden més, i s'han estomacat. Per tant, exclusiva de TV3, la coalició PP-PSOE
a hòsties. Perdoni, eh? Perdoni. Per tant, cancel·lats, no? Cancel·lats! Vale. Molt bé. A veure, el tercer. A la tercera, a veure, això ens hem de concentrar perquè és, per favor... Molt bé. Feijóo. Sí. Feijóo rural. Feijóo rural. Aprovat o cancel·lat? Anem a veure el vídeo, per favor, concentrem-se. Mi casa también. Había gallinas. Había cerdos. Recuerdo que era una fiesta. Parla de la seva infantesa. Seguía con interés la procreación de los conejos que había en casa. A veure, calma! Que continuï, no? A mi em sembla bé. Com acaba, com acaba? Els conejos procreen o...? No, acaba, acaba que teníamos abejitas, teníamos abejas, teníamos gallina, teníamos cerdos... Sí, tot el pessebre vivent. Després ens estranyem que hi hagi l'Espanya vaciada. Aquest senyor ha anat a fer una charla a l'Associació de Familiares y Mujeres del Medio Rural, que jo soc un familiar o una mujer del Medio Rural, cosa que no descarto en cap cas, que em faci mujer del Medio Rural, perquè jo ja estic fart de ser qui soc, m'entens? No podràs anar vestit així, eh? Bueno, jo al Medio Rural aniré vestit així, tal qual, eh? Ah, sí? Em poso unes catiusques mones, i corbateta, i la gallinita cap aquí, la gallinita cap allà, a cavall i anar dient, no? No et veig de figurar anar al Carràs, eh? Perdona, eh? No, no, al Carràs ja et dic jo que no. Ja dic, però escolta'm una cosa, jo em veig més de... com a Hollywood, no? O sigui, jo em veig més de... Bé, el cas és que aquest senyor ha anat a fer aquesta xapa explicant la seva infantesa a aquesta associació. Després, torno a insistir, tenim la sensació que la gent se'n va dels pobles, però és que van els polítics, als pobles del medi rural, a fotre aquestes xapes, i la gent diu, doncs jo cojo i me voy del medi rural perquè no et puc suportar. També és veritat que té molta gràcia la cosa, perquè sembla, això ho envies a uns col·legues, i és com una felicitació de Nadal. La gallinita sembla un pessebre vivent. La gallina és el porc, les abelles... La procreació de los conejos... Aquí arribem! Estan els conills... El Nou Testament no és... No, estan els conills, però me interessava mucho la procreació de los conejos. Totes les solucions de conejos i conejas ens hem posat el grito en el cielo. Jo que he vist el conejita de Playboy, dic, però aquest senyor que parla. Ara imagina't tu que ets coneja, estàs procreant... Que és molt de coneja. No és així, no és així. Té l'amor... Sí, sí, la conejita nosaltres de Playboy fèiem... Procreàvem. Fèiem així amb la cama, nosaltres estàvem entrant, fèiem procreatana, i de sobte apareix Feijóo! Com un guarro! Feijóo, eres un pervertido! I tu posant-te... Ai, Dios mío, que està aquí Feijóo, posant-te el tanga perquè està molt malament! Cancel·lat. Guarro! Cancel·lat! Cancel·lat. Penseu que hem de parlar amb en Carles Costa. Hi ha Carles Costa. T'he de dir que si has vist... Si algú... O sigui, jo he vist procrear els conills i no és molt sexy. Molt bé. I és molt ràpid. Ara és el moment de connectar amb els serveis informatius de TV3 per saber els titulars de les 9. Saludem a Carles Costa. Bona nit, Carles. Hola, Toni. Doncs... un dia més. Parlarem d'aquesta guerra oberta que cada cop puja més d'intensitat entre el poder polític i el judicial, o més aviat entre els polítics, entre ells mateixos, per un costat, i els polítics i els jutges, per l'altre. Aquesta tarda el Congrés ha aprovat la reforma del Codi Penal i del text per desbloquejar la renovació pendent del Constitucional. Una renovació, recordem-vos, important, a la qual els jutges estan obligats per llei, és a dir, pel respecte a la Constitució, a l'imperio de la ley, estan obligats. Doncs bé, els textos s'han aprovat al Congrés, però amb una bronca monumental. Últimament en veiem moltes d'aquestes bronques entre els polítics, però la d'aquesta tarda, insisteixo, ha estat monumental. Tots contra tots, referència al cop d'estat del 23F, i acusacions creuades molt greus que sentirem a les 9 al Telenotícies Vespre. És que Espanya no està preparada per la independència. No. Jo trobo que hauria... Ho havíem notat, ho havíem notat. No per la independència de Catalunya, per la independència d'Espanya. D'ella mateixa. No. I la de famílies que aquest Nadal no podran compartir taula, s'està trencant, Espanya. Sí, és molt important la fractura de les famílies, eh? La factura i la fractura, les dues coses de les famílies. Carles, a tu t'interessa la procreació? Dels conills, allò que estàveu explicant abans. Sí, sí. Bé,
Bueno, sí, no? Sí, sí. Interessant. T'he de dir sí, que has no? fet un... Ja, em consta que estàs interessat en la procreació, que ets molt mono. Què t'anava a dir? Va, deixa que van encara. Que ha d'anar a fer el telenotícies. Però ha fet un next coming boníssim. Jo tinc unes ganes d'anar a una... Una monumental! Sembla Sálvame Deluxe. Sí. Una monumental sí. bronca que les va veure ofrecer en directe al TN, tio. Hosti, va ser genial, sí, eh? Home, sí, home, sí. Haig d'aprofitar que us veu moltíssima gent doncs per arrossegar la gent al telenotícies, no? No ens el perdrem. No ens perdrem la bronca monumental que hi ha hagut al Congrés. Sí. Molt bé, Carles, moltes gràcies. Fins a les 9 en punt. Nosaltres anem a publicitat. Tornem de seguida amb l'Elisenda Carot i el joc dels prejudicis. Fins ara. Gràcies. Tornem a ser aquí, està passant. Anem a jugar una mica. Vinga, va, no, juguem, Toni. Vinga, Sami, Sami. Ben tornats, família, el joc dels prejudicis. Penseu que és el concurs que és com el Mundial de Qatar, perquè tothom critica com tractem a la gent, però després ningú s'ho vol perdre, punyeteros. Ja. Avui participem, per una banda, el Toni i l'Òscar, la parella preferida d'absolutament ningú. Gràcies. No són preferits ni a casa seva. I a l'altra banda, us haureu d'enfrontar, per cert, en Marc Giró i aquesta persona del públic, l'Ivan. Benvinguts, estimats. Déu-n'hi-do, Marc, eh? I pelut me l'heu posat, m'encanta. Clar, perquè sabem que t'agrada. No puc dir ni asa ni bèstia. No diguis res, ni la Vall d'Andorra, va. És d'Eivissa, a més a més. Ai, on ets? És d'Eivissa. És que t'hem posat la temptació allà, eh, Ivan? Ai! Va, Ivan i Marc. A veure, avui la pregunta és la següent. Sí. Pareu atenció, sisplau, que si no després... És l'únic que has preguntat, eh? Vinga. Durant el Mundial, anaves amb la selecció espanyola? Sí o no? Una pregunta transparent i sense segones intencions, ja ho veieu. Doncs som-hi amb el primer testimoni. Tu? Com et dius? Lola. Lola, quants anys tens, si es pot saber? 55. Ja, a què et dediques? Soc actriu de doblatge i directora. De quin equip de futbol sou a casa? Del Barça. Quin diries que és el millor jugador de futbol de la història? Messi. A mi me hablas en argentino y ya me tienes. Ah, sí, eh? Sí, sí, sí. T'agradaria que fos l'entrenador del Barça actualment? El meu fill. Digue'm un futbolista de l'Espanyol. Ostres. Luis Enrique. Em cau bé. Piqué. Com sí, com sa. Rafa Nadal. Em cau bé. Canta'm alguna de futbol, algun càntic. Home, l'himne del Barça em sembla collonut. Tot el camp és un clam. Tant se val d'on venim. Bueno, no passa res, més o menys, més o menys. Molt, molt, molt. A veure, creieu que la Lola anava amb Espanya o no? Dades de la Lola. Li agraden els argentins, sí, per una banda, bueno, fill entrenador, li sí cau bé Rafa Nadal. Li cau bé Rafa Nadal. Aquesta jo diria que és definitiva. Tu veus que és definitiva? Esta dada jo crec que és... No li ha passat pel prejudici, cap... Prejudici, prejudici, sí, és veritat. Sí, mai... Prejudici, prejudici a tope. No li ha passat pel cap no animar Espanya. Jo diria, és a dir, que sí que anima Espanya. Com a Espanya? Com a prejudici. Toni? Diguem que sí, va. Sí. No, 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 el prejudici. El però vejo que la cagui l'Òscar. Molt bé, que la cagui l'Òscar. A veure, Ivan, Marc. Què? Què? Que si ha anat amb Espanya o no? Ivan? A veure, si calculam un algoritme neperià a partir de les seues declaracions, jo crec que no en tenim ni puta idea de com s'ha de fer. Per tant, direm que és una moneda. Joder, Ivan, tenim moltes notícies que apareixen. Plegem a les 9, eh? Ho sabeu, bueno, eh? Per fer-se compte, direm que no. Que no. Que no. Que no anàvem a Espanya i que sí que anàvem a Espanya. Doncs provem qui s'emporta el primer punt del joc dels prejudicis especial mundial. Som-hi. Jo penso que no. Sí, anava amb Espanya al Mundial. Bravo! Toni i Òscar, el primer punt de la nit. Repassem la puntuació. Òscar, Toni, un punt. Marc i Ivan, 0 punts pels logaritmes neperians aquests. Continuem amb el següent personatge de la nit. La pregunta és la mateixa. Atenció als petits detalls i molts prejudicis, molts prejudicis. Va, som-hi. Joan Ramon. Com et dius? Joan Ramon. Quants anys tens? 55, a punt de 56. Quin és el teu esport favorit? Les motos. Per tant, futbol què? Poc, poc, bastant poc. Digue'm algun jugador del Barça, per exemple. Lewandowski, el Pedri, el Rafinha, el Koundé, el Dembélé, el Frankie de Jong, sí. L'Ansu Fati, sí, sí, sí. Ferran Torres, sí, aquest de...
el Sergio Busquets, el Jordi Alba, el Sergi Roberto... Carai, tu, doncs per ser fan de les motos, el futbol el portes molt bé, no? Home, una miqueta. Quin és el millor jugador de la història, segons tu? El Koeman. De l'Espanyol, em saps dir algun jugador? Oh, aquest ja no. Digue'm un jugador del Madrid. Camacho. Qui ha estat el pitjor president de la història del Barça? Potser el Gaspar. Gaspar! Wow. Camacho, que sabia tota la iniciació del Barça. A veure, comencem per vosaltres. Marc, sí, Ivan, què per creieu? Mi, per mi, tu calla, Tu, Ivan, no digues res. Li agraden les motos? Se sap tota l'alineació del Barça actual? No, aquest senyor no segueix això espanyola que tu dius, la selecció espanyola. No perquè els catalans, pijos, clarament, d'aquest senyor, que són motoristes, són catalanistes. Val? Ostres, tu, m'ha encantat aquest prejudici. Ha fet pam, pam, pam. Molt bé, Marc, un aplaudiment per en Marc, perquè ha jugat perfecte al joc de Jo crec que tampoc. Que no segueix a la selecció espanyola, sí, vosaltres. Jo crec que tampoc. Jo crec que aquest senyor ha desconnectat. La moto és la transició cap a la desconnexió més absoluta. No li interessa el futbol, segons tu, eh? No, és que no li interessa Espanya. Ho ha sabut fa 4 dies, crec, eh? I aleshores la desconnexió és brutal. No Toni, sé si... compres aquesta merda que ha dit l'Òscar? Sí. Vinga, sí. Per què no comprar-li? Per què no? Avui estic en plan... Avui estic molt passiu. Molt bé. I l'Òscar actiu. L'Òscar, Antoni, en Marc i l'Ivan coincideixen. Diuen que no ha anat amb la selecció espanyola. Doncs descobrim-ho. Si juga a Espanya, no és la meva passió. No és la meva passió. No és la meva passió. Tampoc ha dit... Tampoc ha dit que no vagin a Espanya. Encara de trencar del tot no passa res. És qüestió de poc temps. Ronda ràpida. Podeu empatar, Marc i Ivan. Podeu empatar si resoleu correctament aquest tercer i últim testimoni de la nit. Som-hi. Com et dius? Marc. D'on ets, Marc? De Sabadell. Quants anys tens? 19. Quin és el teu esport favorit? El ball. Si a casa sou d'un equip, de quin equip sou? Del Barça. A veure, Marc, digue'm jugadors del Barça actuals. Pedri, Lewandowski, Dembélé, Koundé... Koundé. Koundé, Ansu Fati... Quin és el millor jugador de futbol de la història, segons tu? El Messi. De qui va ser culpa que marxés Messi del Barça? Claríssimament, del president. Mala gestió, no? Totalment. Si Catalunya jugués al Mundial, t'interessaria encara més o menys el Mundial? Jo crec que més. Quin és el futbolista que més has odiat a la teva vida? Ronaldo. Ronaldo, aquestes són les dades de Marc. Tenim un minut per resoldre, per tant, vull el primer prejudici que us vingui al cap. Òscar, calla un rato, que parli el Toni. Va. Bueno, jo crec que... Molt bé. A dir que si hi hagués selecció catalana li interessaria més. Més, cosa que... Fa pensar que quan juga a Espanya és bastant neutral. Per com a mínim. Per tant, no va amb jo Espanya? Diria que no va amb Espanya. Coincideixes, Òscar? No. Jo ja m'has dit que calli. Val, perdó, és veritat, parla. No, és que això no ho tinc gaire clar. Sí. Val, pensa-hi. Molt bé. Marc, Ivan. Creiem que sí que va amb Espanya. Sí, perquè que va amb Espanya. Perquè ara la joventut els és igual... Sí. És el fluid. Sí, i entenc que no. És veritat, és bastant fluid. És fluid, és nacionalisme fluid. Doncs veiem si en Marc i l'Ivan empaten. Ai, Ivan. Sí, anava amb Espanya amb el Mundial. Quin final! Un empat magnífic i meravellós. 0% de xer. Acabar el programa que era Espanya a Espanya. No m'havia passat mai. Hi ha un primer cop per tot. Moltes gràcies, Ivan. Gràcies a tots. Us deixem amb el Telenotícies. Fins aquí l'està passant. Adéu-siau. Adéu.